Si els espanyols preferien tindre una, un mòbil de fer baixa, era un mòbil de fer baixa. Però a quins espanyols li preguntarem? Jo què sé. Deia de mòbil. És que és la moda, és que és una merda de mòbil. Volen l'iPhone i la mare que ho va parir, és quan d'ells. Preferien això que tindre un cotxe. Tres coses passaves gastar, tocar o WhatsApp? Però per lo menos mòbil que té WhatsApp, home. Patrón, mira. Sí, se han donado. Que va. Después es que no va a picar. No llegue, no llegue. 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 Això és penoso, ficar-se la vista del nom de la vida. Això és una figura. En veritat. Pero me lo pongo. ¿Ya me lleva la punta?
Hostia, tío, cómo mola. Gracias.